Reprendrem la sessió amb el bloc d'educació. La següent ponència serà a càrrec de la senyora Núria Serra i la senyora Laura Paz. Són logopedes de l'equip de seguiment infantil oral del CREDAC Pere Bernils. Són deixebles directes de la Cristina Ulloa i segueixen el seu mètode de treball basat en la seva investigació i pràctica en aquest camp. La ponència ens parlaran de l'estimulació auditiva a infants sords profunds. En primer lloc, volem agrair a l'organització que ens hagi convidat a participar en aquestes jornades per exposar la nostra experiència en estimulació auditiva amb infants sords. Aquesta ponència es basa en un treball de reflexió sobre la nostra pràctica directa, derivada d'una demanda de participació al curs passat en unes jornades sobre la música a l'educació especial organitzades per la Universitat Autònoma de Barcelona. La nostra participació en aquestes jornades va ser mostrar com la música, en concret la veu i la cançó, afavoreixen el desenvolupament auditiu i això repercuteix directament en la millora del llenguatge oral. Per això vam fer un recull d'experiències que donessin exemple d'aquest treball al llarg de diferents etapes, des dels més petits fins a primària. Avui en dia, amb l'ús d'implants coclears i audífons digitals, els infants sords profunds poden sentir-hi. Tot i així, cal ensenyar-los a escoltar i a donar sentit a allò que senten. Per això, l'estimulació auditiva mitjançant la veu esdevé un treball bàsic per aconseguir l'audició que els permet accedir i desenvolupar amb normalitat el llenguatge oral. És en aquest context on el treball amb cançons, jocs de falda i moixaines esdevé una eina bàsica i de gran valor per donar-los una discriminació auditiva normalitzada. A mesura que els infants es fan gran, el treball d'anàlisi dels elements auditius dels que disposen les cançons les fa una eina molt rica per treballar la discriminació auditiva d'aquests nens i donar-los unes possibilitats auditives inimaginables fa uns anys. A continuació us presentem uns vídeos on hem fet un recull de diferents aspectes que treballem amb aquests elements musicals. Tots els alumnes que veureu són sords profunds. Alguns porten audífons digitals i altres implant coclear. El primer aspecte a treballar quan comencem amb els infants és desenvolupar l'escolta, sempre a través de la veu. I això es fa amb l'interès que desperten en els nens les cançons mimades i els jocs de falda. Entenem per cançons mimades aquelles cançons que s'acompanyen per moviments corporals que tenen a veure amb el ritme i el fraseig musical, mai amb el significat del text. Ara veureu dos nens sords profunds amb els quals, mitjançant els jocs de falda i les cançons, aconseguim establir un acte plenament comunicatiu, amb una resposta auditiva clara, alhora que també provoquem que ells comencin a produir resposta verbal. En termes de fraseig, la música està composta per seqüències lògiques de tensió, suspensió i relaxació o resolució. Nosaltres interrompem justament les cançons al final, per marcar els contrastos en l'activitat i alhora deixem la frase musical en suspensió, que és el que veureu com d'aquesta manera provoquem la resposta verbal del nen. Veiem el vídeo. Sí? Doncs va, corre. Amunt. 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 Així. Vinga. El Pau se'n va a París en un cavallet gris. Al paso. Al trote. I... els petits músics i filles així fan, fan, fan.
mitja volta i són. Van! Ara tu, amb les mans. Així fan els petits bonics titelles. Així fan mitja volta i són. Van! Molt bé. I el ralet? Tenis? I el ralet? Ralet. I la mà? A veure. Ralet. Pica, dinaret! Ralet. Pica, dinaret! Vinga. Corro detrás d'ells escapa. El solet, vine'm a veure, sol solet, vine'm a veure que tinc. Pica les teves, pica-les tu, pica, que les té, pica fuerte, que les té. Bonita, pica fuerte, pica. Bravo. Oh. El treball i la discriminació de les qualitats del so, l'alçada, la durada, la intensitat i el timbre, també es treballen de manera sistemàtica en les primeres etapes, quan els nens han de començar a discriminar el que senten, sempre a través de la veu. En els següents vídeos veureu com un nen de 2 anys juga amb l'alçada, agut i greu, per cridar a un personatge d'un conte. Després, tot seguit, un altre nen al que se li va detectar la sordesa als 5 anys i tot just feia 2 setmanes que portava els audiòfons, comença a detectar si el so és continu o discontinu aprofitant l'entrenament que fa la logopeda per l'audiometria. A continuació veureu un grup de 3 nens de 8, de 5 i 4 anys que juguen a identificar qui ha parlat, discriminant d'aquesta manera el timbre de les veus. I per últim, un altre grupet on 3 nens de 4 i 5 anys juguen amb la intensitat en què han de cridar per despertar un personatge d'un conte. Com hem dit al principi, tots són sords profunds, usuaris d'audífons o d'implant coclear. ¿Cómo podemos marcar gol? Hola. Bueno. Molt bé, i si el fèiem com un gegant, fèiem hola. Ara tu. Molt bé, i si fèiem com un cargol, fèiem hola. Molt bé, i si ho fèiem com un gegant, hola. Molt bé, doncs diem. Molt bé, xacarapes, molt bé. A veure, nois, ara jugarem a endevinar qui parla, d'acord? Jo diré el nom, o tu diràs el nom, o tu, i l'Íñigo haurà d'endevinar qui parla. Sí? Vols jugar, Íñigo? Sí? Vinga, gira. Hola, Íñigo. Tu. Molt bé. Més. Hola, Íñigo. Tu. Hola, Íñigo. Tu. Íñigo. Tu. Molt bé.
comença a despertar. Més fort. Mama, desperta! Sí, comença a despertar-se. Molt fort. Mama! Mama! Més fort. Mama! Ei, Carme, vinga, Pau, més fort. Digue-li, mama! Ui, que ho ha fet fort. Ho has fet molt fluixet, molt fort. Digue-li, mama! A veure, Íñigo? Mama! Mama! Molt bé, s'ha despertat! Mira que sí. Ara! Molt bé, que si no, no es desperta. A mesura que els infants es fan més grans, les cançons amb tots els seus elements, melodia, lletra i ritme, ens serveixen per treballar d'una manera lúdica i engrescadora la discriminació auditiva precisa dels nostres alumnes. Així us mostrem una activitat que fan un grup de nens de P5 d'anàlisi i síntesi auditiva amb una cançó. Veureu que la logopeda sempre es posa al darrere dels nens per tal que la resposta sigui únicament provocada per l'estímul auditiu. Tic-tac, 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 tic-tac. Ara dormo, ara dormo, ara dormo. Tic-tac, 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 tic-tac. Ring, ring, el soroll m'ha despertat, el soroll m'ha despertat. Molt bé, i ara la que jo m'inventi, igual no està mordre la cançó. El que li toqui el cap contesta, repeteix. Preparats? Només el que li toqui el cap. Si no us toco el cap, no repetiu. Preparats? El soroll m'ha despertat, el soroll m'ha despertat. Ara que li toqui el cap. Tic-tac, ring, el soroll m'ha despertat. Tic-tac, Endavant, torna. tic-tac, tic-tac, el soroll m'ha despertat. Oh! Què ha passat? Digue-li, fes-li tu, digue-li com es fa. Tic-tac, tic-tac, el soroll m'ha despertat. Què li ha passat? Quina fe... Se li ha faltat el ritme. Per acabar, i per tal que pugueu veure l'evolució en el temps dels alumnes, us presentem un vídeo on una nena implantada coclear de 8 anys, que va començar a parlar als 3 anys, fa un treball d'una absoluta precisió de discriminació d'alçades de sons, de direccionalitat, d'identificació de cançons per la melodia i d'afinació. Recorda't tu vocal amb l'ascensor i el tren. Molt bé, vinga. Però primer l'has de repetir, I després em dius quin és. El tren. Ah, què t'ha faltat? Primer l'has de repetir, després em dius. No, primer l'ascensor i el tobogan. Molt bé, primer l'ascensor i després els tobogans. Repeteix. Primer l'ascensor, després el tren, després el tobogan. Molt bé. Paula, comencem a fer dos sons i m'has de dir si puja o baixa. Baixa. Molt bé. Puja. Molt bé. Què ha passat? Igual. Molt bé! Molt bé! Era el Reis de l'Orient, ¿vale? L'altra era per la carretera, sí? I l'altra era deixa'm caure en el teu forn, val? Però, escolta bé,
Ta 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 ta. Deixa'm coure en el teu cor. Molt bé. Una altra. Ta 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 ta. La carretera. A veure. La carretera. Vale. Només el tros que jo he cantat, Deixa'm coure en el teu forn. Vale, ara tu? Deixa'm. No. Deixa'm. Molt bé. Deixa'm coure. Deixa'm coure. Molt bé. Deixa'm coure. Deixa'm coure. Molt bé. Deixa'm coure en el teu. Deixa'm coure. Conclourem la nostra intervenció dient que la música genera una experiència de plaer en el nen i pot suposar un canal des del qual podem treballar totes aquestes qualitats bàsiques del so que més tard poden desenvolupar tots els matisos que conformen el llenguatge oral. I no volem acabar sense tenir un record per a la nostra principal formadora, que va morir fa 3 anys, la Cristina Ulloa, de la qual som deixebles. També volem donar les gràcies a la Mercè Batlle per la seva tasca en la coordinació de l'equip de seguiment infantil oral i un agraïment especial a tots els audioprotesistes, al Josep Gou, a la Ingrid Rubio, a les programadores dels implants, la Natàlia Coll, a la doctora Claveria com a representant del servei de Sant Joan de Déu i especialment a la nostra audioprotesista, la Montse Queralt, que fan possible i vetllen perquè tots aquests nens que heu vist hi sentin com hi senten. Moltes gràcies, Núria i Laura. Crec que ha estat molt interessant veure com treballeu a partir de cançons i jocs i sobretot aquesta ponència tan pràctica. Trobo que hem pogut veure molt el vostre mètode. Moltes gràcies.